zona de muntanya molt alta, unes cabres cabudes roges, i en una altra muntanya altíssima, unes cabres cabudes blanques. Les cabres cabudes roges i les cabres cabudes blanques vivien tranquil·lament. Enmig de les muntanyes, passava un riu. Si miraves des de baix cap amunt, allò era altíssim, i si miraves des de dalt cap a baix era fondíssim, allò era un barranc. Un dia, una tempesta feu que un llamp trencara un pi mil·lenari, que vol dir que té molts anys. El pi va caure, bum! I les dues muntanyes es quedaren juntes gràcies a aquell pi. Una cabra roja que manava molt i que tenia una taqueta blanca, i una cabra blanca però que tenia una taqueta roja, que eren les que més manaven, es posaren a una banda i altra del pont. Com vos he dit, el pont, amics i amigues de casa i d'ací, es fa fàcilment amb 1 metre de fuster. Així el tenim. La cabra blanca amb taca roja estava ahí i la cabra roja amb taca blanca estava allà. La cabreta blanca li va dir a la roja: «Tu, cabra roja, deixa'm passar o quidraré a mon pare». I ella va dir: «Si quidres a ton pare, jo quidraré a ma mare». Diu: «Jo quidraré a mon tio», diu: «Jo a ma tia», diu: «Jo al meu tete», diu: «Jo a la meua teta», diu: «Jo al meu iaio», diu: «Jo a la meua iaia». I, amics i amigues, la cabreta blanca amb taca roja caminava i per al mig, i la cabreta roja amb taca blanca caminava. Es posaren les dues cabretes enfront i, com estaven enfadades, es toparen. Pum, pum, pam, bé, bé. La cabreta roja va caure i caigué enmig de l'aigua. I la cabreta blanca també. Es varen refredar i el mal humor que tenien se'ls va passar. La blanqueta tornà al seu territori, la roja tornà al seu territori, i van parlar, i van pensar, i va dir: «El pont està ahí, haurem de passar. Quina solució trobarem?» I es reuniren totes les roges i totes les blanques, i mitjançant, posant les mans així, les cabretes, les potetes, feien bé, bé, bé. I quan entenien el llenguatge de les cabres, sabeu què havien decidit? Que des d'aquell dia, les cabretes blanques i les cabretes roges, al creuar el pont, enmig mateixa del pont, enmig, hi hauria una campaneta. La primera que arribara a la campana i la primera que arribara i la tocara, tilin, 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 a veure, tilin, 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 eixa cabra seria la primera en creuar el pont. Ella i totes les seues amigues. I la cabreta roja que arribara primer, eixa seria. Eixa solució la varen trobar i, encara que parega mentida, des d'eixe dia, les cabretes blanques i sobretot la cabra cabuda blanca amb taca roja i la cabra cabuda roja amb taca blanca arribaren, raonaren i ja mai més varen discutir. Diuen que les cabres, des d'eixe dia, tant les roges com les blanques, les que vivien en la banda dreta com les que vivien en la banda esquerra, se ho passaven d'allò més bé. I que quan es reunien blanques i roges i totes les de la zona, contaven una història molt xicoteta, molt bonica. La de les 7 cabretes, que no l'anem a contar, perquè tots els d'ací la sabeu. La cabreta de les 7 cabretes, i és de casa, té 7 noms molt bonics. Mireu, el nom de la major li posaren de nom Dorotea, a la segona Recareda, a la tercera Micaela, Faustina, Laurentina, Soledat i Simona. I la mare de les cabretes, del conte de les 7 cabretes, deia: Dorotea, Recareda, Micaela, Faustina, Laurentina, Simona! Però per no fer-ho llarg, allà i ací, recordeu que per a quidar a les 7 cabretes del conte que tots coneixeu, hem de dir do, re, mi, fa, sol, la, si! Do, re, mi, fa, sol, la, si! Do, re, mi, fa, sol, la, si! I el conte ja ha arribat al seu fi.